Escut de la Inquisició, Museu Frederic Marès. A la façana de l'edifici que avui ocupa el Museu Frederic Marès, al carrer dels Comtes, trobem l'escut policromat del temut Tribunal del Sant Ofici, la Inquisició, que va ocupar aquest mateix edifici des de 1542. Actualment, aquest edifici és la seu del Museu Frederic Marès.